Benvinguts al programa que tenim, com sempre, cada mes amb la Meritxell Vinyals. Comencem temporada després de l'estiu. Meritxell Vinyals, com estàs? Molt bé, bon dia. Benvingut. Benvinguda. Amb ganes de tornar a estar aquí. Recordem que ara tot just ve corrents escopetejada de Mollet d'una de les dues botigues que tens. Avui vinc de Mollet, del carrer Ensam Clavé número 2, i l'altre està a Granollers, al carrer Mare de Déu de Núria número 1. Jo he pensat, de què podem parlar? És que es poden parlar de tants temes, però clar, després d'estiu s'omplen els gimnasos, tothom s'ha passat una mica l'estiu, ja toca, no? És normal, no? També. Bueno, sí, és està bé, és com l'operació tornada, no? L'operació tornada. Bueno, hi ha dos moments l'any que són aquells moments d'energia de tornar a començar, i és després de vacances i després de Nadal i el gener, no? Són aquelles dues oportunitats que ens donem durant l'any de bons propòsits. Ja saps que els propòsits per això a vegades duren setmanes, I comencen bé menjant verdura i després ho espatllem. Bueno, sí, però o sigui, a veure... La gent és molt exagerada a vegades, Vull dir, s'ho pren molt en sèrio i no pot aguantar aquest ritme. Diu, ara deixaré de menjar per sopar i només menjaré verdura. Clar. No, també s'ha de menjar de tot, no? El tema està en que si vols perdre pes o vols fer un canvi d'alimentació, al final estem parlant d'un canvi d'hàbits. I per fer un canvi d'hàbits, com que no saps quins són els teus hàbits, perquè no en som... Tothom té hàbits normals i hàbits bons. Ningú creu que... Només un 10% de les meves clientes creuen que tenen hàbits dolents. Un 10% és molt poc, perquè tothom sempre et diu que menja normal. Clar, i després vas escarbant. Val? Aleshores escarbes i de vegades jo m'he trobat gent que té una alimentació base bona, però potser amb desequilibri, potser sobretot les dones per exemple, les dones no mengen proteïna. I la proteïna són els maons de la construcció de la nostra pell, això que a mi se'n penja, necessita proteïna. Els braços, és a dir, a nivell muscular, a nivell d'os, necessitem proteïna. La proteïna el que fa és ajudar a reparar el teixit, és bàsic. I perquè hi ha la imatge que la proteïna engreixa? No va bé per aprimar-se? Bueno, hi ha una part que, com que venim de cultura, la cultura de la dieta ha fet molt mal i continuarà fent molt mal, perquè al final les dones som víctimes de la nostra imatge. Amb vosaltres no us passa tant, però ens ho comprem tot i ens ho venen tot, no? Aleshores, la indústria ens fa estar sempre hem d'estar sempre perfectes segons uns estàndards que es dicten cada temporada i vivim sotmeses, no, a una indústria del màrqueting, en aquest cas. Així de trist, però així... És així, i això ens afecta molt més a nosaltres que als homes, i això ho hem de tenir-ho claríssim. Aleshores, com que que tenim una certa edat, venim de les cultures de les dietes hipocalòriques, i a la proteïna no se'n donava molta importància. Aleshores, normalment les dones, el que jo em trobo és que mengem proteïnes que no són completes. És a dir, un sopar. No, sopo molt poc. Això. Sopo molt poc. Bueno, que ja està bé, no? Bueno, depèn de què sopis. Val? Aleshores, sopo molt poc, sopo una fruita i un iogurt. No, clar, aquí un error, no? Això és un error garrafal perquè aquí no tens proteïna, no tens greix. Aleshores, la proteïna i el greix, a més, ens sàcia, ens omplena. I el que necessitem és sentir-nos tipes, plenes, per no tenir la necessitat, jo li dic l'efecte roedor. Saps? Que vas olorant i vas buscant o vas pensant, no?, què em ve de gust menjar. Quan em pregunto què em ve de gust menjar, no és gana, és desig. Aleshores, si jo vaig ben tipa, vaig ben plena i vaig ben contenta amb el que m'he menjat, l'efecte roedor no el tindré tant, val? Plena tampoc, perquè diuen que no és bo per anar... Quan dic plena em refereixo a saciada, val? No a tipa, és saciat, val? Aleshores, per exemple, l'altre sopar típic és un tomàquet, una mica de pavo, de lonchitas de pavo i una llauna de tonyina. Vale. Perfecte. Si després hi afegeixes un tall de peix o una truita de 2 ous o hi afegeixes alguna més. Per què? Doncs perquè ens estem menjant proteïna que no és completa. I si no és completa, jo tampoc estic completa. Aleshores, menjar no vol dir estar nutrit. Hi ha molta desnutrició amb dones. Aleshores, dic dones perquè bàsicament és amb el que més treballo. Amb els homes parlaríem d'altres coses, Però hi ha molta desnutrició
que no es nota perquè és progressiva al llarg dels anys. Aleshores, i els símptomes potser tu els pots començar a notar els 50 passats, no? De més cansament, més dèficits, no? Inclús a nivell muscular, és a dir, hi ha una part de la nostra osteoporosis, l'osteoporosis no t'aixeques un dia i tens osteoporosis, sinó que és una que és progressiu i, evidentment, forma part de l'edat, forma part de les nostres hormones, però si la teva alimentació és equilibrada, t'evites molts mals. Aquests primers dies que després de vacances, què t'han vingut més, sense dir noms, lògicament, les clientes, sobretot clientes. També en parlarem, dels homes, perquè els homes, la desnutrició és d'un altre tipus, no? No, és diferent, els homes funcioneu diferent. No, mira, estic molt contenta perquè aquest any hem començat posant ordre. O sigui, la demanda ha sigut en posar ordre. Per què? Doncs perquè n'hi ha moltes que ja han fet 50 milions de dietes clàssiques, les que et surten per internet, per exemple, o les que et donen al cap, em sap greu, aquell full, i vaya usted a su casa i espavila't, no? A mi també m'ho van fer, un full al cap i una mena d'això, de menús que puc menjar. Exacte. Diguem-ne que això no funciona si tu no entens per què aquella persona necessita perdre pes. Què li està passant en aquests moments que fa que augmenti de pes o que es posi a perdre pes. No està personalitzat, perquè aquests menús són genèrics, però clar, és a dir, igual et va bé tu, però a mi no. Exacte, doncs perquè jo tinc un horari, d'entrada l'horari. És a dir, l'horari és bàsic, entendre l'horari de l'altre i el temps lliure de què disposa l'altra persona, perquè al final tu pots donar un menú, però té temps de poder realitzar aquest menú. Si ja no té temps de poder realitzar aquell menú, és que més val que no comenci. Que no comenci. L'altre dia va venir una senyora que va dir, moltes coses, però una és, vull perdre pes, diu, però no menjo verdura. Doncs em sap greu, ja li vaig dir, doncs no cal que vinguis. Doncs per què? Doncs perquè serà un fracàs més... Sí, i no estava disposada a menjar verdura. Espera't, t'explico com va acabar. Per què? Doncs perquè no vull que aquella dona tingui un fracàs més a la seva espatlla, perquè això és horrorós, perquè a més portem molts fracassos totes a darrere, i un altre, dius, quasi que no? Llavors, clar, li gires la truita, perquè a més és una persona que té molts dolors i tal, i dius, vale, molt bé. I si ho enfoques a que potser introduint verdura disminuiran els teus dolors? I allò la va motivar més que el seu pes. Perquè al final el pes no és tan important, perquè són funcionals. És a dir, jo puc tenir una morcilla més o una morcilla menys, però mentre funcioni... És les malalties que poden generar, no? Són les malalties que poden generar o la limitació física que a vegades el meu pes em comporta, no? O el meu malestar, o 1000 coses, no? O de vegades, evidentment, que és que no em reconec, no? I tu sempre has sigut, perdona, un incís, que ets molt anti, perquè molta gent que té, ja li pareix una malaltia, no passa res, amb una pastilleta ja ho arreglem. Quan segurament amb uns hàbits diferents aquesta pastilleta ja no caldria prendre-se-la, no? Bueno, no. De fet, l'altre dia vaig penjar una notícia que va sortir a La Vanguardia que deia, que tela marinera, em sembla que era no sé quin hospital, d'aquí, no sé si el Clínic, Vall d'Hebron o quin, havien publicat un estudi que deia que si et movies reduïes els nivells de colesterol. I dius, això ja ho sabem. Això és de calaix, no? És a dir, això és de calaix, doncs així és perquè coi aneu receptant simvastatines, no? És a dir, recepteu exercici físic. L'altra cosa és molt més fàcil receptar una pastilla per l'usuari que fer exercici físic, d'acord? I per a alguns usuaris també és més fàcil prendre la pastilla i oblidar-se de fer altres coses. Però perquè al final em sap greu, però la indústria farmacèutica viu de que la gent no faci exercici. Ja, sí. I altres coses, sí. I altres coses, sí. Però clar, la nostra salut és un negoci. Ja, no, segur. És a dir, clar, i també podríem pensar, per tu també és un negoci, sí, però jo no cotitzo en borsa. Bueno, anem a pams, i quan parlo de negoci em refereixo a bilions. A l'engròs. A l'engròs. Sí, està clar. Una cosa és això i l'altra... Clar, i l'altra cosa també és quina intencionalitat li poses. És a dir, la meva intenció... A mi m'encantaria que les meves clientes vinguessin un cop, 2 cops, 3 cops màxim i no les tornés a veure en la vida. I vinguessin de noves. Clar, i vinguessin de noves. Per mi això és un èxit.
La indústria farmacèutica no vol això, és a dir, no vol perdre cap client. Jo sí, jo vull perdre les meves... No les vull perdre les meves clientes, jo vull donar... Vull que volin les meves clientes. I que vinguin de tant en tant i explicar com li va. Explicar com estan, no? I felicitar-se de com van, perquè, clar, si van vinguent sempre, dius, hòstia... Tu, i aquesta persona que et va dir, al final es va convèncer que havia de menjar verdura? No, però s'ho va enfocar-ho diferent i se'n va anar d'una altra manera. La cultura del pes és una tortura. Sí. És una tortura. I jo sempre dic que, per un cantó, és gràcies bàscula per avisar-me de que m'estic desmadrant. Sí. Però saps que no, jo ara fa dies que no m'ho miro perquè no em vull espantar, ni em vull torturar. Ja sé que segurament peso més que abans de l'estiu, però ja sé el que ha de fer, no? Tothom. És a dir, jo entenc que a l'estiu, les vacances, fem coses diferents, d'acord? El tema està des d'on te les fas, les diferents, no? És a dir, si ho fas a l'engròs o ho fas en mesura. Si ho fas a l'engròs és que durant tot l'any vas molt reprimit. I la repressió no és bona, en cap sentit. Mai. Mai. O sigui, hem de fluir, no ens hem de reprimir, d'acord? Aleshores, i l'altra cosa és que diguis, fas més vida social i menja una mica diferent, però llavors també mou-te més. No? És a dir, pots anar fent coses que durant l'any potser no fas, no? Lògic. I si, jo què sé, te n'has anat a algun lloc i que tot eren bufets lliures i que ho has volgut provar-ho tot, quan tornes s'han acabat els bufets lliures i tornes un altre cop al redil. Clar. I l'altra cosa és que si tu estàs connectat amb el teu digestiu, no? Que això és superimportant, a la que portes 3 dies menjant-ho tot, al quart estàs que et mors. Aleshores, respecta una mica també el teu cos i el teu estómac que t'està dient no puc més. Tu passes per això amb alguna dieta? Això de dietes no és la teva... Com has dit, tu hi ha moltes dietes, però clar, cada persona és diferent. Cada persona és un món i cada persona té unes necessitats i cada persona té un punt de partida diferent. Mira, jo em vull aprimar, tinc 5 o 10 quilos. Bueno, però primer jo vull saber com s'alimenta, de quin temps disposa, l'entorn, la família. És a dir, si tothom menjarà com aquesta persona o no, perquè això és superimportant. Si fas esport, si no fas esport... Sí, l'esport potser és l'últim, Sé que és bàsic, però, per exemple, en el cas de les dones... O menjar, sobretot, sí. La gran majoria, el fracàs, ve perquè fan el canvi soles. Aleshores, per la família cuinaran una cosa i per elles es cuinaran una altra. Això dura 2 dies. Clar, jo sempre faig la reflexió, dic, és que si això és bo per tu, perquè menjant d'una altra manera t'has engreixat, també és bo pels altres. És que els altres no ho volen. Aquí hi ha un conflicte, hi ha un conflicte. Aleshores, de conflictes ja en tenim prou, obvien el conflicte i què? Seguim el ramat, seguim la família, d'acord? I jo sempre dic que, per exemple, en el cas de la menopàusia, quan les dones entrem en perimenopàusia i menopàusia, és el moment, perquè a més les hormones estan a favor nostre, de dir, ojo, o paro ara i em cuido i m'estic per mi, o perdo el nord. Perquè com que hi ha un canvi, la baixada d'estrògens, si no t'has cuidat abans, es nota molt més, és a dir, hi ha un context inflamatori que va més, el cos, se'ns podria desbordar el cos, val? Si fins ara no tenia bons hàbits, és el moment de començar-les a adquirir. Perquè la frase és que no he modificat res, que faig el mateix que he fet sempre, però és que potser el que has fet sempre no és el que el teu cos necessita ara. També deu ser complicat, et poso un altre cas, que també ho coneixem de prop per aquí, la noia que ha sigut mare. I, lògicament, normalment es guanyen algun quilet de més. Aquí també suposo que és diferent. Sí. N'has tingut màries, tu. A veure, per exemple, els quilos que augmentes durant l'embaràs són perquè has menjat malament o perquè les teves hormones han fet que t'engreixis. Si és perquè has menjat el que no havies de menjar... O el metge li ha dit, has de menjar més d'això pel nen o per la nena que tens. Ara no et deixen engreixar-te més d'1 quilo. O potser abans d'això no menjaves gaire proteïna i durant l'embaràs sí. Els embarassos són complicats, perquè hi ha una part que són hormones i l'altra part és que depèn de com t'agafi i et menjaràs coses que no has menjat en ta vida. Val? Depèn. Si ha sigut
que has portat una dieta equilibrada, però ja has augmentat molt de pes perquè les teves hormones han influenciat en aquest augment de pes, normalment, per mi, són 9 mesos de pujada i 9 mesos de baixada. En aquest cas s'ha de tenir en compte si la mare és lactant o no és lactant. Si és lactant has de fer un bon acompanyament perquè la lactància d'entrada ja són 500 calories més al dia que tu cremes. Aleshores, el que són els nutrients hi han de ser-hi. És a dir, perquè, entenem calories com a energia que jo gasto, Sí. O sigui, la caloria no és... Aquest ingredient porta 500 calories. Sí, pot portar 500 calories o 10 o 20, el que sigui, però quan els ingredients... el cas del dònut. Un dònut són 400 calories, però és que tots són sucres i greixos saturats, d'acord? Mig quilo de mongeta tendra, que no ho sé, Són 400 calories, però són 400 calories amb vitamines, minerals i fibra. No fa el mateix efecte en el meu organisme. Quan parlem de calories, o de la manera com a mi m'agrada parlar de calories, és de quanta energia jo gasto. Hi ha una part d'energia que és la que jo necessito per sobreviure, l'energia que jo gasto parada, que això és el mínim que jo haig d'ingerir per poder funcionar, per no estar en desnutrició. Llavors, la gent que té més activitat física hi ha d'haver-hi més calories. Però quan entenem calories, com que venim del món del màrqueting i del món de les calories engreixen, veiem dònuts i veiem productes processats. No és això. O sigui, jo puc introduir més patata, puc introduir més moniato, puc introduir, més alvocat o oli de coco. És a dir, puc produir... Per mi l'energia l'extrec d'aliments reals, no d'aliments que neixen en una fàbrica. És diferent. I en el cas de les embarassades, el mateix. No és el mateix donar el bibi que donar teta. Jo em vaig engreixar. Jo en el meu embaràs em vaig deixar de pesar. Jo crec que als 18 quilos vaig deixar-me de pesar. I portava una dieta superequilibrada, perquè a més vaig tenir sucre gestacional i tal. I eren les meves hormones, era un globo. És que no podia caminar, tenia uns peus. I van ser 9 mesos de pujada i 9 mesos de baixada. Vas tornar a posar... I vaig tornar a posar al meu lloc i ja està. L'altra cosa és la rapidesa en què ho volem tot. Aquest és el tema. Clar, perquè molts cops quan te n'adones que has augmentat de pes, és que no t'aixeques un bon dia i dius, hòstia, què m'ha passat? Ja ho veus que és progressiu. És progressiu. I quan te n'adones, és que ja t'has passat molt. I vols baixar... I vols baixar ràpid. En 2 setmanes. Clar, però és natural, perquè quan te n'has adonat, és, hosti... I molts cops... Això aquí, un cop a la ràdio, us ho vaig explicar, que li vaig preguntar a una clienta, i què t'ha passat? Dius que no me n'havia adonat. I un també dels inconvenients és del poc temps que tenim per adonar-nos del que ens està passant. I quan ens n'adonem, és que ja ens hem passat. Hi ha molts casos. Jo posaria el de l'home de 50 anys, no? Els de la nostra quinta, la panxeta formosa que se'ns posa a la majoria de persones. Clar. Molts et deuen dir, segurament t'han vingut, i això com es pot treure? Bueno, doncs el mateix, és a dir, què has fet fins ara, què ha passat, no? És a dir, és important que qui ve entengui què ha fet, és a dir, quins hàbits, perquè al final estem parlant d'hàbits. I ha d'haver-hi una transformació en aquests hàbits, perquè si no tu continuaràs pensant quan estic a dieta i quan estic normal. Aleshores no hi ha una normalitat i no hi ha una dieta, és una transformació i és un ball. Aleshores, què has fet amb la teva vida que aquesta panxeta hagi sortit quan no hi era? O què has deixat de fer? Aleshores, és prendre aquesta consciència, i això és el que costa més. Per això les fulles no serveixen absolutament de res. Si darrere no hi ha un acompanyament, i hi ha acompanyament per part del professional, i entenc que un bon acompanyament, i una acceptació per part de l'altre, no? Perquè de vegades, això també m'ha passat ara, no? Va venir una noia i diu, ara sí, ara és el moment. L'altre cop que vaig venir, no ho era. No estava bé. Però ara sí. I això és un clàssic, però això és xapó. No bé. Perquè és veritat, de vegades tu tens les ganes a veure si és veritat. de dir, hosti, no vull estar així i tal, però no és el moment. Ja. Perquè potser tens tants flancs oberts, la teva vida en aquests moments és tan, el que sigui,
que tu potser no ets la prioritat. I ets conscient que no ets la prioritat. I també fa molta ràbia, això, O sigui, per tu la prioritat no és només la quantitat de menjar, sinó a quina hora menges, quan menges, quan descanses... Quan descanses. Clar, ja no només la quantitat d'aliment. No. Bueno, lògicament hi ha certs aliments, si jo què sé, cervesa cada dia, això ho has de treure. No? A veure, l'alcohol, jo sempre ho dic, l'alcohol boicoteja molt. Aleshores, si tu decideixes seguir bevent, bueno, però que ho sàpigues. És a dir, la informació l'has de donar. L'altra persona sempre... Jo sempre parteixo de la llibertat. Jo haig de donar la informació. I l'altre ha de decidir per on comença. Val? És a dir, que sàpigues que la pressa que tu tens, com menys coses transformis, no? O més lent aniràs o més lenta aniràs, aleshores tu decideixes. I jo t'acompanyo. I jo et dono tota la informació i et facilito tota, dintre del que sé, perquè tot no ho sé, no? Totes les facilitats perquè aquest canvi et sigui fàcil. Però tu decideixes. I jo crec que això és superimportant, que l'altre trobi el seu ritme. Però que sàpigues ben bé el que està fent, perquè igual no et diu que beu un got de vi cada dia, saps? Però perquè no en són conscients. Avui què m'ha passat? Clar, molta gent diu, és que no baixo de quilos. Clar, però què estàs fent cada... No? Jo sempre, ara ja ho pregunto, però abans no ho preguntava. Clar, jo no gasto sucre, a casa meva no hi ha sucre, però no hi ha hagut sucre mai, val? No... Sucre en el sentit, per exemple, begudes... No, sucre. Ah, sucre? Sucre. Al cafè no li poses sucre? Mai de la vida. Ni moreno, ni res. El cafè és amargant. Hem d'entendre que els gustos, cada aliment té un gust diferent i que hem d'acceptar els gustos de les coses. A casa meva no hi ha sucre. Aleshores, jo reconec que no me n'en recordo de preguntar si la gent utilitza sucre o no utilitza sucre. No, ara ja ho faig. I el cafè amb llet amb sucre o sense sucre? Quasi bé tothom utilitza sucre. Sí. Doncs són preguntes, no, que has d'introduir, perquè una cosa és el que tu fas i l'altra cosa és el que l'altre fa. I la gran majoria de gent continua utilitzant sucre en els aliments. I, clar, si algú et diu que fa 5 cafès amb llet al dia... Estava ben molt sucre. Són 5 cullerades de sucre mínim al dia. És un mogollon. Però no perquè el sucre ens engreixi, sinó perquè tu estàs acostumant també el teu paladar a uns nivells de dolçor X, i a part de que el sucre té un metabolisme que fa que va fent pics, no? Aleshores, quan ens falta energia, molts cops fem aquest cafè amb llet amb el sucre i ens pensem que és el cafè el que ens dona pic d'energia, i potser no és el cafè, sinó que és el sucre. I el sucre el que fa és que estiguem sempre en una muntanya russa. Aleshores, quan tenim ansietat o ens notem cansades, què fem? Galeta. Sí. No aniràs a buscar un fruit sec. Galeta. No. Aleshores estem tot el dia així, A part de que aquí fem anem agotant el pàncreas, i llavors aquí surten les diabetis de tipus 2, totes aquestes coses, però perquè el sucre el tenim molt integrat. Tu vas a fer... Avui he anat a esmorzar amb una amiga meva i he demanat un americà i m'han portat 2 sucres. No cal. Saps? Que evidentment els he deixat. Però és que ningú m'ha preguntat si volia sucre o no. La gent ja té interioritzat. Exacte, donen sucre. I quan dius sucre també aquí inclous la fruita? No. És diferent. No, és diferent. La fruita és un altre tema. La fructosa. Quanta fruita menges? Al final la fruita és quanta fruita menges al dia. Normalment qui menja molta fruita és que deixa de menjar una altra cosa o no beu aigua. Jo m'agrada ara molt menjar l'amanida amb trossets de... Jo aquesta barreja salat i dolç, que no sé si ho fas tu. No. No hi poses a l'amanida també coses a vegades maduixa o... No? Hi ha molta gent que ho fa. Ja, màxim, ara que hi ha... Tomàquet, però tomàquet és una fruita, no? És una fruita. Màxim aquests dies algun cop hi he posat alguna figa. Sí, que són boníssimes ara. Però no, l'amanida és amanida. Les amanides a casa són verdes, Totalment. Verda. No, és que a més separo normalment el tomàquet de l'amanida, del verd. Poso un tomata per un cantó i l'altre, si faig enciam, és enciam, un pebrot bitxo d'aquell i... Tu la fruita la fas de postre? Jo no faig mai fruita de postre, rebento, no em sento fatal a mi. Quan la menges, la fruita, tu? Per esmorzar, però només menjo fruita a l'estiu.
Bueno, però això són casos, no? No, de fet només hauríem de menjar fruita a l'estiu. Només hauríem de menjar la fruita de temporada. Això. La gran majoria de fruita s'acaba ara. A la que s'acabin les figues, si tens els caquis i tens pomes que duren més, perquè són pomes de càmera, i tens la magrana. Clar, com que tenim... Sí, la magrana. Sí. Després, si vas a buscar-ne, tindràs cireres d'arbós, raïm, ara, però la fruita s'acaba a l'octubre-novembre. Perquè tradicionalment... No ets molt de fruita, tu, eh? Sí, a l'estiu, jo cada dia a l'estiu m'he menjat meló, xíndria, el que faci falta. Però quan s'acaba la temporada de fruita, compro plàtans, però perquè m'interessa tenir-ho... Perquè a vegades m'agrada barrejar-lo amb alguna cosa, però... I pomes, doncs perquè m'agrada fer una poma al forn o el que sigui, però sí, clar que m'agrada la fruita. Però no abuses en aquest... És de temporada i punt. De temporada i punt. Val. Temporada i punt. Sí. No menges taronges tot l'any, no? No. Moment, això és ara, eh? Jo tinc un passat. Clar, és que això ho hem de dir-ho, és a dir... que a mi molts cops em diuen tu, Rai, que estàs prima, i penso, sapiguessis. Jo no tota la vida he estat com estic ara. Aleshores, i vaig començar a fer un canvi per un problema digestiu, sempre ho he dit. És a dir, la meva primera gastroenteritis va ser amb 17 anys, 16, segon de BUP. Les passades magres amb el meu digestiu. Jo tinc el meu digestiu ara el tinc perfecte, puc menjar de tot. Si un dia vull menjar unes braves, me les menjo en quiut en panxa. Però amb 16 i 17 anys no estava tan bé. Vaig passar fatal i llavors a la facultat ja ni te cuento. Clar, aleshores dius, jo m'he hagut de cuidar molt el meu digestiu. Aleshores, la gran majoria de gent que entra a la botiga, quan tu veus un abdomen molt inflamat, tant amb homes com amb dones, no sempre és greix. Evidentment que hi ha greix. Però mentre no baixis la inflamació... Clar, són gasos, moltes vegades, no? És inflamació, és un digestiu desequilibrat completament, i mentre no reparem aquest digestiu, és molt difícil de vegades baixar de pes, molt. Doncs per què? Doncs perquè el cos entén que perdre pes no és la prioritat. A veure, el nostre cos, diguem-ne, que funciona per prioritaris, ¿vale? Perdre no li agrada, a ningú li agrada perdre res, i al nostre propi cos tampoc li agrada perdre res. Sobretot quan s'hi ha acostumat, oi? Exacte. Aleshores, quan hi ha un problema d'inflamació, el que se'n diu una disbiosi, un SIBO, que ara estan tan de modes i aquestes coses, està de moda. Ara t'explico el de la moda, si primer no arregles aquesta microbiota, no baixarà de pes, perquè segurament que hi ha moltes més coses. Quan dic que el SIBO està de moda, és que molta gent ara que jo no ho sabia això, van al CAP i quan hi ha problemes digestius els fan la prova del SIBO, dius, és SIBO, pim-pam, donen antibiòtic i cap a casa. I clar, al final, per això dic que està de moda. No solucionem res així, perquè si jo dono un antibiòtic a una persona, però no li estic arreglant el budill. Vale. No li estic... I com se soluciona? Bueno, això depèn de cada cas, clar, la microbiota, no? Sí, perquè cada persona té la seva microbiota. D'entrada, el mateix, amb això soc molt pesada, és entendre com ha arribat fins aquí. Perquè si l'altre no entén com ha arribat fins aquí, no modificarà res. No. I hi ha coses que són fàcilment modificables i d'altres que són més dificultoses. Bueno, doncs ens anem adaptant, no? És a dir, fer-ho tot perfecte... Tampoc. No cal, perquè de vegades, sobretot en casos de SIBO, disbiosis i problemes digestius, la perfecció és millor apartar-la, perquè a vegades arribes aquí per una perfecció. Aleshores dius, siguem imperfectes. Sempre ens agrada parlar de salut i de menjar i ens han donat una sèrie de propostes que sempre ens recorda la Meritxell Vinyals. El mes que ve hem parlat de moltes més coses. Et sembla bé? Mes que ve. Espero venir brigada d'hivern ja, jo? Fa tota la pinta. Tot i que ara ha pujat bastant la temperatura, però sí, jo crec que sí. Espero que sí. Tardor. Bueno, que vagi tot molt bé. Moltes gràcies. Època de bolets. T'agraden els bolets? Són bons? Va bé per la dieta els bolets? Els bolets, per exemple, almenys que no tinguis un problema inflamatori, el que dèiem, els bolets són molt bons, ¿vale? Perquè a més porten fibra i van bé a nivell intestinal. No tenen proteïnes ni això? Bueno, una mica de proteïna porten, però bàsicament porten més fibra. I aigua. I fibra. I fibra també. Fibra. Jo he agafat espàrrecs. Ah, mira.
I és raro també aquesta època, perquè normalment és a la primavera-estiu, oi? Bueno, però plou i fa sol, no? I les bruixes es pentinen. I han tornat a sortir. Meritxell, que vagi molt bé. Gràcies, Carles. Adéu.